de la caiguda de la Unió Soviètica i crec que es pot deixar clar que de pau en el món no n'hi ha i que la lluita de classes segueix més vigent que mai. I és que, companys, companyes, camarades, el que hem de dir com a comunistes en la lluita ideològica que hem d'anar tenint tots els dies és que la Unió Soviètica no va col·lapsar. La Unió Soviètica va ser derrotada. Sí, durament va ser derrotada. Va ser derrotada en la lluita de classes interna i internacional. En un moment en què la debilitat del camp socialista va fer impossible la victòria en les condicions que es van donar en aquells moments. I això, que és una autocrítica perquè hem de veure per què va acabar sent derrotada, el que en cap moment invalida és el fet que des de 1917, des de fa 100 anys, que es va inaugurar una nova etapa de la història, encara estem en aquella etapa de la història, que és l'etapa de la transició del capitalisme al socialisme. Una etapa que va començar 100 anys i que estem a dia d'avui i que no acabarà fins que el capitalisme acabi sent arrasat de tota la terra. Aquesta és la fase històrica en la que estem. I companys i companyes, el feudalisme amb el que es referia abans i l'esclavisme no van ser derrotats a la primera. Recordem l'experiència d'Espartaco o altres experiències del feudalisme que van intentar acabar amb els règims que hi havia en aquells moments. Les primeres experiències van fracassar, però la seva llavor va quedar per les experiències venideres. I al final aquells règims, aquells sistemes van acabar sent enfonsats. I el capitalisme ha patit la seva primera esquerda. Va ser la primera experiència, la que ha deixat de llavor i ens va deixar un munt d'experiències per aprendre. Però el socialisme té molt encara recorregut. I el capitalisme al final acabarà caient igual que els altres sistemes opressors que van caure abans que ell. Per tant, companys i companyes, diem que la Revolució d'Octubre va ser l'inici del camí i que el segle XXI serà el segle de les revolucions proletàries. Llavors, perdoneu si em vaig una mica parat, el tenia preparat així. En la lluita ideològica se'ns presenta la necessitat d'anar defensant dintre de la classe obrera el perquè aquelles experiències que van ser factibles fa 100 anys, a dia d'avui no estan caduques, sinó que estan més vigents que mai. Llavors, hi ha qüestions bàsiques que van fer possible allò que a dia d'avui segueixen igualment de vigents. La diferència entre rics i pobres continua augmentant. I a dia d'avui la diferència entre rics i pobres és moltíssimes més vegades més gran que la diferència que hi havia el 1917, inclús a la Rússia tsarista. Els nostres drets laborals, veiem com en les últimes dècades, van retrocedint de manera molt i molt ràpida. Els estats capitalistes associats a monopolis rapinyaires segueixen provocant guerres a totes les latituds del globus. L'individualisme com a concepció vital no havia estat mai tan arraigat a les ments de les nostres societats. La producció mai havia estat tan col·lectiva, tan deslocalitzada o globalitzada, i en canvi la privatització dels guanys tan posada en tan poques mans. La lluita de classes, per tant, segueix vigent. I la classe obrera, que és aquella que viu del seu salari, com deia el Pau, la que s'aixeca cada matí a fer funcionar el país, és més massiva que mai. Per tant, companys i companyes, les bases que van fer possible i que van fer necessària la Revolució d'Octubre segueixen més vigents que mai. El sistema, el comunisme és el sistema dels obrers i el capitalisme és el sistema dels patrons. Hi ha dues classes fonamentals i per tant hi ha dos sistemes fonamentals. Així de clar. Altres vies, altres alternatives que ens intenten vendre com terceres vies, que intenten perfumar la merda perquè sembli comestible, no són res més que enganys a la classe obrera perquè la classe obrera no s'assumi als moviments revolucionaris que els hi pertanyen i que els hi pertoquen com a classe.
Per tant, companys i companyes, no existeix un capitalisme del rostre humà. I la socialdemocràcia, tant aquella que és tan vella com la que a dia d'avui tenim que és tan nova, no deixa de representar el mateix que el que acabo de comentar. I això que la història ha demostrat 1000 vegades, ho hem d'anar aprenent, perquè si no, cada cop ens l'enganyen de la mateixa manera, només cal que canviïn una cara, canviïn un color, canviïn el vermell i li posin el violeta, i sembla que les coses ja són, no tenen res a veure amb el que són en realitat. Aquestes experiències, companys i companyes, i amb això vull entrar, amb el que està passant a dia d'avui, hem d'aprendre també del que ens estan fent a la nostra classe treballadora en aquests moments a Catalunya. Hi ha obrers, companys i companyes, imbuïts de sentiment nacionalista, que se sumen a un procés independentista aspirant a assolir un país capitalista de caràcter social, entre cometes. Aquestes campanyes que hi ha, que no són res més que el que acabo de denunciar. Aquesta gent que viuen al món de les il·lusions, d'un país i d'un sistema que no existirà mai, hem d'intentar fer obrir-los els ulls. Hi ha altres companys, altres treballadors, imbuïts d'un sentiment nacionalista contrari, que es dediquen a aplaudir, a jalear els nostres enemics de classe, al rei, a Rajoy, a la Guàrdia Civil, mentre empresonen i mentre peguen i reprimeixen a part del poble que està al costat, el seu poble d'allí. Això, companys i companyes, els comunistes, per això tornem a dir els comunistes, que l'objectiu del poble i l'objectiu fonamental del poble no ha de ser altre que enderrocar tot el govern burgès. I per fer-ho, la història de la lluita de classes a Espanya ens ha demostrat que la manera efectiva, la manera d'aconseguir aquest objectiu és l'enderrocament de tot el poder burgès. I per tant la necessitat d'unir a tota la classe obrera de tota Espanya en el mateix objectiu, de destruir l'estat capitalista. Hoy tenemos a los compañeros de Coca-Cola, que agradezco mucho otra vez su presencia. Me recordaba en vuestra intervención que la principal propietaria y accionista de Coca-Cola en estos momentos, no solo de España, sino de Europa entera, que es una señora que se llama Sol Daurella, que es la mujer más rica de Cataluña, no paraba de recordar o de pensar en vuestra intervención lo nada que tengo que ver con ella y lo mucho que tengo que ver con vosotros. Y lo nada que me tengo que juntar con ciertos catalanes y lo mucho que me tengo que juntar con muchos españoles. Y es que al final la cuestión de clase debe ser lo prioritario. Y cuando yo me junto con la señora Daurella para joder a los obreros españoles, o cuando los obreros españoles se juntan con la Guardia Civil para palear a obreros catalanes, nos han vencido. També em recorda el novembre del 36, quan per l'amenaça d'invasió feixista de Madrid, milers de catalans van marxar cap a Madrid amb un lema que es va encartellar per tota Barcelona, que és defensar Madrid és defensar Catalunya. Són milers els herois republicans que van morir, que van deixar la seva vida a la capital de l'Estat, sota les pancartes del no passarà, unes pancartes que la història ha volgut, amb certa gràcia, que s'entonessin igual en català i en castellà, i allà, sota aquelles pancartes, van morir tant castellans, que espanyols, com catalans. Aquella gent tenia un sentit clar i nítid del que era el patriotisme. Un patriotisme que s'entén amb el lema de defensar Madrid és defensar Catalunya. Perquè el nostre patriotisme, el patriotisme de la classe obrera, no té a veure amb banderes o amb trompetes, té a veure amb pobles que hi ha darrere. I quan parlem del poble de Madrid, i quan parlem de Madrid, quan parlem de Barcelona, quan parlem de Catalunya, quan parlem d'Espanya, estem parlant del poble de Madrid, del poble de Catalunya i dels pobles d'Espanya.
És aquesta gent la que nosaltres defensem. I per tant, quan entenem aquest sentit de patriotisme, quan entenem aquests conceptes de Madrid, de Catalunya, d'Espanya, com al final el que són el seu poble, defensar Madrid és defensar Catalunya. I defensar Catalunya és i sempre serà defensar Madrid i defensar tot el poble espanyol. Aquest és el sentit de patriotisme, un sentit que està íntimament lligat a l'internacionalisme, íntimament lligat a la solidaritat de classe i totalment confrontat amb una visió, amb aquella gent que intenta retallar, que intenta privatitzar, que intenta robar tots els nostres recursos i, per tant, el que és de tots i totes. Amb aquesta convicció, i acabo ja, que és aquesta convicció de patriotisme, que és refractària a qualsevol tipus de nacionalisme, fortament arrelada a milions i milions de cors d'arreu, aquest és el món que tenim per venir. És el món que es va inaugurar el 1917. És la flama que van encendre aquells lluitadors d'octubre i és la flama que nosaltres hem de recollir. És la frase que m'encanta mencionar, de dir «Llevamos un mundo nuevo en nuestros corazones» i més d'hora que tard, aquest món triomfarà. Visca la lluita de la classe obrera! Viva! Visca la gran revolució! Però hem considerat que era més interessant escoltar els companys que no posar-nos a menjar i beure. Però realment a les 8:30 ens feien fora i ja són les 8:35, per tant no sé si el brindis ens el deixaran fer o ja el pica-pica l'haurem